La doma clàssica és una disciplina olímpica on el genet, a lloms d'un cavall, ha de fer una sèrie d'exercicis en una pista que es diu quadrilongo, amb unes lletres. Aquests exercicis venen ordenats en un text que es diu reprise i les millors puntuacions són els que guanyen. El salt d'obstacles és una altra disciplina olímpica que consisteix en un genet a lloms d'un cavall, ha de sortejar una sèrie d'obstacles en un ordre, en el mínim temps i amb les mínimes penalitats possibles. Un nen, quan està sobre un cavall executant un reprise, el que ha de tenir en compte és traçar bé les figures, mantenir una bona posició i que les ajudes que dona el cavall per realitzar els exercicis siguin precises i en el moment exacte i suaus. En la doma clàssica és important que el cavall confiï en el genet, ja que a l'hora de donar les ajudes el cavall no mostri tensions ni dificultats i treballi d'una manera agradable. Entre un cavall i un poni hi ha una diferència en centímetres, només. Els cavalls i els ponis es medeixen a la creu, l'última vèrtebra del coll. Tot el que medeix més de 1,48 m es considera cavall i tot el que es medeix menys de 1,48 m a la creu es considera un poni. Dins dels ponis hi ha ponis A, ponis B, ponis C i ponis D. No és el mateix el que el fan saltar amb un poni A, que amb un poni B, que amb un poni C, que amb un poni D. És més alt quan més alt és el poni. Com a mare, realment m'agrada molt que practiqui aquest esport precisament perquè és superar-te tu mateix. Ella sap que el seu esforç la fa superar-se amb ella mateixa. No ha de superar la marca del seu company. Si ella té un 65%, ha de superar aquell 65% i procurar que el proper concurs treu un 66% per fer-ho millor. Si tu vols que el teu fill practiqui un esport a l'aire lliure, a un nivell territorial, i tu pots practicar amb el mateix preu que pots practicar esquí, pots practicar equitació. Pots practicar equitació a nivell extraescolar, com pots practicar dansa, com pots practicar patinatge. A mi m'agrada molt aquest esport perquè és molt divertit i hi ha moltes disciplines i em diverteixo molt amb els animals. Sobretot és l'entrenament, molts dies d'entrenament dur. Ells m'estimen a mi i jo els estimo amb ells. El més important per fer una cursa de salt o de cross seria saber-se la prova bé, saber per on passar, si saps controlar els nervis, que és una mica el més complicat de controlar a l'hora de fer un concurs. Després del concurs sempre ens juntem tots i juguem. Com qualsevol esport, que aporta disciplina i bona forma física, però en aquest cas en particular un vincle amb el cavall que aporta una confiança en un animal, en un ésser viu i estar en contacte amb la natura.